que en direm d'això un diàleg entre el senyor Somovilla i el senyor Ferrer. Del senyor Somovilla us haig de dir que és un gran treballador i és una adquisició per nosaltres dintre el grup de jardins i jardiners per la seva capacitat d'organitzar coses. I una de les coses que ens ha ofert ha sigut la possibilitat d'anar a veure aquest segle que se'n diu el jardí i el cinema i estudiar els jardins dintre el cinema. Entre d'altres coses també té la biblioteca del jardí i té una gran capacitat de treball i de posar-se en contacte amb ell, doncs el trobareu fàcilment a la biblioteca del jardín.com. Una altra petita descripció que faré, però la farà més ell, és presentar-vos al senyor Daniel Barber i Ferrer, que és nascut a Barcelona, és escriptor, geòleg i cineasta, i el senyor Barber Ferrer, a més, és un entusiasta, diguéssim, del modernisme i al mateix temps un gran realitzador, com veureu, en la projecció que podem veure. Ells dos en reuniran del següent tema, que se'n diu fragment del documental Lo jardí de les raons perdudes. Endavant. Doncs moltíssimes gràcies a tots, especialment per resistir i aguantar fins tan tard. Bueno, tenir la dura tarea d'acabar aquesta jornada que ha sigut intensa, on han sortit moltíssims conceptes, idees i temes. I bé, hem pogut gaudir d'això, com he dit, de nombroses idees i conceptes que ha sortit. I m'ha agradat molt una cita que s'ha fet avui, crec que era de Folky Torres, que parlava de que sense penetrar el paisatge d'un país no és possible penetrar en el seu art. Bé, tenim sobre els nostres caps una obra meravellosa de Pere Jaume, que és un paisatge, no sé si us heu fixat, bueno, que entre les voltes gòtiques tenia una obra que està plena d'idees i de conceptes. No, bueno, el títol està aquí sobre el mur. Avui presentem el documental, que no ho veurem avui, però avui parlarem de les idees que hi ha al darrere del documental, i el documental es podrà veure sencer dins del cicle de cinema Jardí, que amb la col·laboració i complicitat dels amics del Jardí Botànic de Barcelona, bueno, estem organitzant, no? El cicle, teniu ahí la informació a l'entrada i bueno, podeu agafar el folletó. Ja estem quasi com a l'Equador i la propera pel·lícula, aprofito per fer una miqueta de publicitat, és dins del, bueno, sortint de la Filmoteca, que és on s'està projectant el cicle, i ens anem al jardí, no? Quin millor lloc per veure una pel·lícula de jardins que en un jardí. Bueno, teniu també la informació i la pel·li és l'any passat a Marienbot, que és una pel·li fascinant i misteriosa i complementada a una banda sonora molt interessant. Bueno, jo recomano visitar contínuament la pàgina web dels Amics del Jardí perquè fan coses molt, molt interessants contínuament i, evidentment, un altre motiu més, si encara necessiteu un motiu per pujar al Jardí Botànic, és bueno, visitar la també fastuosa i meravellosa exposició salvadoriana, no? De la que el doctor Montserrat ens acaba de, bueno, de fer unes pincellades sobre els seus creadors, els salvadors. Jo m'agradaria presentar perquè el protagonisme és d'ell, del Daniel Ferrer, que ha fet un documental sobre un jardí del que també s'ha fet alguns apunts abans, no? Per part dels alumnes de l'escola de jardineria Rubio i Tudorí. Daniel és geòleg de formació i, bueno, i ara està treballant molt en temes de, bueno, amb el tema de la gestió de l'aigua. Però ell ha fet un exercici d'estudi, crec que bueno, a prop de 9 anys estudiant i fent recerca sobre lo que era i encara hi és el jardí del frenopàtic de Sant Boi. I bé, s'ha portat un món fascinant on es junten personatges de la importància de Jacint Verdaguer, del Comte Güell, del creador del Parc Samà, el marquès de Marianao. Tots aquests, bueno, ha fet, bueno, es junten en un moment donat de la història, bueno, recent d'aquest país, del començament del segle XX, i bé, ell explicarà totes, bueno, algunes d'aquestes connexions que es produeixen i es junten dins del jardí.
A Daniel li interessa molt parlar de com funciona un jardí i el jardí com a màquina física i psíquica. A mi el que m'interessa, bueno, jo estaria molt d'acord amb totes les seves teories, i a mi el que m'interessa molt d'aquest jardí, que és un jardí brut, és un jardí, bueno, que també ho explicarà, no és un jardí acabat o totalment dissenyat, perquè suposo que els historiadors o molts historiadors estan molt interessats en el bon gust o en polítiques més de disseny públic, no? També, bueno, el Daniel m'explicava una història que era fascinant, que la trobava això quasi detectivesca, en la que quasi havia un complot contra revelar aquesta veritat, no? I suposo que, bueno, tot s'emmarca en aquesta gentrificació d'aquesta ciutat barcelonina, en la que quasi tot ha de ser net i polit de cara a lo que ja tots sabem, no? Con lo qual, jo crec que aquesta labor de recuperar i de reivindicar que pot ser Gaudí, igual no era perfecta, o igual no era beato, o igual no era moltes coses, però que no passava nada, no? I bé, jo li passo la paraula perquè és el que ens explicarà totes aquestes idees. Gràcies. Voldria parlar un quart d'hora com a molt, perquè suposo que tindreu moltes, moltes preguntes, només amb les 10 primeres imatges, i m'interessa que me les feu. D'acord? És un treball que dura uns 10 anys, ha costat molt de publicar, finalment s'ha publicat tant a la revista Mètode de la Universitat de València, fet conjuntament amb un arquitecte, el David Agulló, que ara està fent la tesi sobre aquest jardí, com també s'ha publicat aquí, a l'Institut d'Estudis Catalans, a Contributions to Science, i de moment no tenim cap contestació o cap hipòtesi contrària a les tesis que plantegem. El que passa que són tesis que d'alguna manera ens ensenyen a mirar l'obra de Gaudí i de Gaudí-Jujol d'una altra forma. El jardí de l'antic manicomi de Sant Boi és un jardí que comença al segle XIX amb el doctor Pujades, que es transforma en un jardí neoclàssic, en parterre, és bastant normalet, no? Però resulta que a partir de 1900, les primeres proves documentades són de 1903, doncs els malalts treballen construint una part del jardí. Aquesta construcció és d'alguna manera ignorada per l'arquitecte del jardí, no era considerada una obra, sinó era més aviat vist com, bueno, com un taller que s'expressava així i que seria demolit en acabar aquest treball. Per què construeixen això els malalts? Doncs perquè en aquell moment la forma de sortir de l'antic manicomi era treballant. És a dir, el que funcionava no era ni la farmacopea que tenien ni les operacions que feien, sinó era l'ergoteràpia, li deien així, era aprendre a treballar en grup. Quan podies treballar bé, començaves a fer feines a fora i et buscaven una feina i et donaven l'alta. Doncs bé, aquest manicomi estava just llindant amb la finca Güell, amb la colònia Güell, perdó, on Gaudí va estar treballant precisament de 1903 a 1912, que són els anys on hi ha aquesta intervenció dels malalts en el jardí, i a més està situat en uns terrenys que va cedir el baró de Samà. De fet, es diu el Parc Marianau. La primera imatge que us vull posar és una imatge curiosa, ja no es conserva, això era un dipòsit que es va fer el 1910 i al mig del dipòsit hi havia aquesta construcció de rocalla. El que passa és que és sorprenentment similar, no?, al que hauria de ser el dibuix de l'església de la colònia Güell de Gaudí, que no es va construir. La idea és que aquest dibuix també és del 1910, per tant aquí està passant alguna cosa. I ara veureu que tota l'obra de Gaudí entre el 6 i el 12, sempre que Gaudí comença una obra, passa alguna cosa a dins del jardí de Sant Boi. Segurament perquè els treballadors que havien de treballar per fer aquesta obra es formaven a dins del manicomi. Bé, això és la cova gran, és del 1906, aquesta segur, i està inspirada en aquestes rocalles xineses, no?, que diuen els sarawats, i no ho sé pronunciar bé, del William Temple. Veiem doncs bancs que fan ombres de muntanyes, etc. El que és curiós és que una mica abans, a la Casa Calvet, Gaudí fa aquest parterre on hi havia aigua, amb una rocalla, no?, que té una forma molt similar, aquí hi havia aigua, a petita escala, del que trobem al manicomi de Sant Boi. Això ja és més complicat, estem només en la part arquitectònica. A dins d'aquesta cova que heu vist, sí, hi ha tota una mena de cúpula feta amb fils
si dibuixem els fils, estan dibuixats tots aquí, ens en donem compte que el que ens trobem és la maqueta funicular de la colònia Güell construïda en la posició original. Això és la maqueta funicular, és com si haguéssim posat tres maquetes. Gaudí va voler explorar l'espai real, la maqueta estava penjada i era per veure's reflectida al terra. No? Llavors, ell va voler explorar l'espai real, què voldria dir una construcció on la maqueta quedés en l'aire, no? Com si poséssim tres maquetes. Hi ha estructures molt boniques perquè es veuen literalment els fils, eh? Veieu aquest, com puja per aquí? No? Mentre Gaudí està fent la maqueta, s'està fent aquesta cova. Penseu que la major part de pressupost de la colònia Güell es va gastar precisament amb la maqueta, amb les fotografies de la maqueta. Hi havia milers i milers de fotografies. Això ja encara va més enllà. Al Jardí de Sant Boi tenim el banc de proves del Banc del Paragüell, ara el banc original, perquè el Banc del Paragüell va patir una restauració on les rajoles originals es van tirar, i per tant les que ja són contemporànies, excepte algunes coses del Jujol. Aleshores, el que podem veure és que si anem seguint els bancs del Jardí de Sant Boi, podem veure una evolució del trencadís fins a arribar a la forma de posar trencadís que hi ha en el Paragüell. És a dir, omplir amb trencadís un espai no és fàcil, has de decidir. Poses coses de la mateixa mida, de mides diferents, allargades al mig i petites a sobre. A Sant Boi veiem tota l'evolució del trencadís fins que s'arriba a la solució formal del banc del Paragüell. Tot això és Sant Boi. Si us hi fixeu, això és Sant Boi, això és el Paragüell, ja no es pot distingir. Una altra cosa molt curiosa és també Sant Boi trobem la gènesi d'aquestes formes que després trobarem en el front del banc del Paragüell i també trobem les palmes, no?, que estan també en el banc del Paragüell. És a dir, és una exploració. Segurament els treballadors que van anar amb el Jujol, que no se sap qui eren pocs operaris, tres o quatre, que es van passar dos anys construint el banc del Paragüell, eren els treballadors de l'antic manicomi de Sant Boi. I això tindria molt de sentit perquè el Josep Maria Jujol es caracteritzava per involucrar en l'obra les classes socials populars a les quals anava destinada. És a dir, ell va inventar el concepte d'arquitectura social. És a dir, quan feia una obra, per exemple, l'església de Vistabella la feia si tot el poble la construïa. Per tant, aquí, quan va fer el banc del Paragüell, doncs el va fer amb els malalts mateixos que havien assajat el banc a Sant Boi. La diferència amb el Paragüell és que els colors del raspaller del banc aquí tenen més aviat una simbologia religiosa i no tan pagana o més abstracta. Això és una altra cosa molt bonica, la duplicació de les vistes. No? Asseguts al Paragüell, contemplar el Parc Samà. Els dos parcs més exclusius de Catalunya en el Paragüell i el Parc Samà. Parc Samà, que Gaudí s'estimava molt perquè va néixer allà al costat, no? I a més el va fer el seu mestre, enfonsaré. I si us hi fixeu, hi ha una vista des del banc. Aquest home estaria sentat a la plaça dels bancs del Paragüell dins del manicomi. Que el que veu és una imatge del Parc Samà. És com si haguéssim volgut reproduir els jardins més exclusius de Catalunya a dins d'un espai tancat per malalts, per pacients, no? Per malalts mentals. Aquí trobem un exemple de trencadís fabulós, és a dir, això és el Paragüell i això és Sant Boi. El que té Sant Boi de fabulós és que el trencadís es veia reflectit a l'aigua, amb la qual cosa encara es barrejaven més els blaus, i també m'he identificat totes les rajoles d'aquest trencadís, de forma que podem demostrar que venen de la mateixa font que les que es van utilitzar per construir el Paragüell. És a dir, tots els motius estan aquí. Bueno, això encara és més complicat. A veure, la gràcia de la Sagrada Família és acabar amb aquestes cúpules en forma de trompeta, aquests hiperboloids que ningú havia construït abans de Gaudí i que Gaudí els comença a imaginar el 1915 en forma de maquetes. Doncs bé, dins de Sant Boi, el que seria la cúpula d'aquesta cova gran, per dintre és una cova amb els fils, no? però si l'anem a mirar per fora veiem perfectament una forma de trompeta arreglada, és a dir, un hiperboloid, seria el primer hiperboloid. És a dir, quin arquitecte hi havia que pogués fer un hiperboloid abans de Gaudí allà dintre? Bueno, també trobem en aquesta cova, que és una cascada, doncs, formes que ara estan alterades perquè se'ls ha trencat la barba, però tenien barba, no? Que anticipen els gegants de la Pedrera. Ells traien fum pels ulls, aquests traien aigua, és a dir, aquesta idea dels gegants.
té a veure també amb la idea de la Torre de l'Atlàntida, tota la visió mítica verdagariana està empaltada a la Pedrera i també està empaltada a Sant Boi. Bueno, per un motiu extraordinari, és que els metges de Sant Boi van ser del grup de metges que va diagnosticar que Verdaguer estava mentalment sa i van permetre el seu retorn a Barcelona, amb la qual construir amb l'obra de Verdaguer era una mena de reivindicació de Verdaguer, que acabava de morir. Bueno, això seria un joc de maquetes i formes, també dins de Sant Boi. Aquí comparem, això és anterior, als jardins del, a Sant Boi, el Parc Güell és 1900, penso, aquestes d'aquí, llavors, que són els viaductes, no? I llavors a Sant Boi els trobem com encerclats. I finalment, això torna a ser un joc d'imatges, és un muntatge meu. El 1904 es fa una escultura a Pinel, que no es conserva, però hi ha una fotografia, es veu aquesta P amb aquesta estrella, que coincideix, no?, amb la P i l'estrella del Parc Güell, que també es posa el 1904. La gràcia és que això, quan s'inaugura l'escultura, la P amb l'estrella no s'havia posat encara, estava amagada en un magatzem. Per tant, només ho sabien la persona que l'havia feta. Bueno, continuem i amb aquesta segona part acabaré. No hem d'oblidar que aquest jardí és un jardí terapèutic per persones que eren malalts mentals. Aleshores, la primera cosa és que hauríem d'explicar que tot el treball en l'antic manicomi s'organitzava a través, perdó, la curació s'organitzava a través del treball, hi havia fins a 2.000 persones que treballaven. El problema és que no hi ha articles científics que descriguin com es produïa aquest treball perquè no era visible científicament. I llavors hem de buscar fonts alternatives de descripcions de l'antic manicomi per poder entendre la importància d'aquest treball. De fet, la fàbrica més important de totxos de tot el Baix Llobregat estava dins del manicomi, la bòbila més gran que hi havia. Bé, aquí ja comencem amb coses encara més sorprenents. És a dir, a part d'aquest assaig de construcció de l'obra de Gaudí que ens permet trencar la idea de projecte que acaba amb una obra, sinó que comencem a pensar que l'obra comença de forma molt humil amb els mateixos treballadors que la faran i va evolucionant entre maqueta, obra, nova maqueta, fins a arribar a la Sagrada Família, és a dir, això és el que hem vist fins ara, és a dir, un assaig d'arquitectura. A part d'això, hi havia malalts i l'arquitecte que els dirigia, no, que per mi era el Jujol, doncs va ser prou genial com per deixar que a les parts que no interessaven respecte a l'aprenentatge que ells havien de fer per construir a fora, al banc del Parc Güell, per exemple, a la part de darrere, fessin intervencions lliures. I en aquest cas, doncs, clavaven rajoles, posaven pedernal, encastaven ampolles, es veu. Això és sobre entre 1903 i 1912. Per tant, ens trobaríem amb un dels primers registres arquitectònics d'art teràpia a Catalunya. Bueno, per què es tiro un moment enrere? Això no s'havia de conservar, això es conserva per s'ha d'investigar perquè es conserva, doncs, per un atzar, que és que el doctor August Marí, que en aquells moments va ser treballava a la Sein, era psiquiatre i va ser un dels primers metges a recopilar les obres dels malalts mentals com a objectes per fer un diagnòstic científic. Especialment li interessaven la relació entre amb deliris místics. Llavors, aquest doctor col·labora amb la revista de l'Hospital Frenopàtic de Sant Boi i per tant el seu llibre es tradueix pels metges de Sant Boi i per tant els metges poden entendre el valor d'aquestes obres. Aquestes obres se salven perquè mostren l'esforç del pacient per recuperar-se. Això està conservat a Sant Boi, perdó, és una foto de Sant Boi que ja no es conserva, això és del llibre de l'August Marí. Més coses. Si parlem del jardí com a màquina psíquica, ens trobem una cosa molt bonica, no?, que és la invenció del collage, el 1911. Ostres, ens hem avançat a tothom. Trobem ampolles clavades, tot això està fet amb plats trencats i tassetes de cafè, un embut de pastisseria a dins de l'obra. Això, aquesta ona, està feta amb un somier. Com pot ser que inventem el collage? No? És a dir, doncs això seria molt característic de Jujol, és a dir, és una reinterpretació de que els objectes que ja no serveixen són vàlids per construir l'obra, i al mateix temps seria una metàfora,
no, de que las personas malaltas es poden reinsertar, no, igual com tornem a posar les tasses trencades. A partir d'aquí, què creix en el jardí? Doncs creixen monstres, coves monstruoses, boques, ulls, foc, aigua, foc, perquè hi havia vidres vermells, no, que s'il·luminaven, no? Aleshores, clar, però què vol dir fer un monstre per algú que tingui fòbies? Està significant les seves pors. És a dir, l'arquitectura funcionava. Funcionava fins al punt de que això que sembla un drac, en realitat, a dins, té amagat un ou. I les conduccions d'aigua estan amb escates vermelles i semblen serps a vegades. I aquest ou només és visible per la gent que el va fer. És a dir, tu has d'entrar, has de pujar a sobre, mirar per un forat i trobes, ostres, sí, hi ha un ou. És a dir, realment funcionaven com a objectes respecte a la fantasia o la por. Bé, n'hem vist una altra imatge d'aquest jardí. Una cosa curiosa, la significació de les visions. Jo li dic ubiquitat. Aquí veiem que hi ha una verge de Lourdes, però que a sobre n'hi ha una altra i que al davant n'hi ha una altra. Què fan tres verges de Lourdes simultàniament al mateix lloc? No? És perquè estem en un hospital psiquiàtric. No? Bàsicament, es pot interpretar si considerem que estan al mateix lloc, però que el lloc míticament és diferent. És a dir, la verge de Lourdes que hi havia a la boca, de la, això era una antiga capella, però que és com un monstre, el que feia era petrificar el monstre, no? Impedir que el monstre es mengés la plaça, que era la plaça dels bancs, amb un programa de religiós marià. La verge del davant se la mira, no? Ja està en l'espai del paradís o dels bancs marians, i la verge de dalt està al cel. Aquí encara podríem anar més lluny. Vam treballar amb psiquiatres, amb els metges també de l'hospital. Llavors, una de les coses que em van explicar és que una de les teràpies amb l'esquizofrènia és trencar un dibuix i tornar a recomposar-lo. No? La idea de poder recomposar, especialment la personalitat perduda respecte a la mare. I què feien a Sant Boi? Doncs agafaven rajoles, les trencaven i les tornaven a enganxar d'una altra manera. Llavors, el que tenim aquí sempre són creus, encara que la creu estigui torta, el Jujol sempre posa les coses tortes perquè interpreta que l'atzar és favorable a ell, i això és una M de Maria, una M, això també és una M girada, i això seria encarnació, puresa, el misteri del naixement, és a dir, per tant, estan recomposant un dibuix a partir de trencar una rajola. És a dir, una teràpia que ara funciona. Aquí comencem amb els problemes, el doble llenguatge. Una de les coses que es va portar més de cap és que no hi havia plànols del jardí, hi havia plànols molt detallats, però no apareixia el que hi havia i que s'ha conservat. Fins que vam entendre que ho havien fet desaparèixer. Per què? Doncs perquè no era bonic, no es podia entendre. No? Fins i tot en el tríptic que s'enviava per tota Hispanoamèrica de l'hospital, aquí és on hi hauria el llac amb el jardí, desapareix, posen uns arbres. Quan la Diputació demana un plànol detallat, les coves ni els bancs no hi són, s'inventa els parterres que hi haurien d'haver. Però clar, això suposa una invisibilització, és a dir, un doble llenguatge. No? És a dir, el que faig, ho faig perquè sigui visible, però després oficialment ho nego. Aquest doble llenguatge és molt curiós perquè hi ha un moment que en els mateixos tríptics de l'hospital han de fer fotografies dient que tenen un llac i una cascada i aconsegueixen fer fotografies a contrallum de forma que no es vegi la cova. O sigui, aquesta fotografia és increïble perquè no es veu la cova, és una cova monstruosa gegantina. I el llac es fotografia des de dins de l'aigua. Aquí davant tenim la boca del monstre, però mirant cap a l'altra banda. En canvi, els pacients es fan la foto davant de la cova. És a dir, doncs hi ha aquesta doble representació. Això per què és important? Perquè això ens acabarà explicant per què el jardí va quedar ocult durant 100 anys, no? fins al 2000. Tothom el veia, però ningú el considerava. No? O sigui, aquesta ocultació comença en el mateix moment de la seva construcció. Bé, a partir d'aquí entraríem en el que jo anomenia arquitectura libidinal. Dalí parla del modernisme tou, doncs el modernisme aquí s'estova fins a límits increïbles, és a dir,
formes gairebé dadaístes, fàl·liques, que es fonen, que semblen laves, aquestes estan formant la cova gran, i algunes fonts que són al·lucinants. És a dir, això, entre 1902 i 1910, qui fa objectes dadaístes així? Doncs això també té a veure amb la sensibilitat respecte a la matèria de les formes i les fòbies libidinals dels propis pacients. A més, una exploració de la matèria del Jujol que volia expressar a través de les mans intuïcions interiors. Bueno, a més, això es complica més perquè en aquell moment es posa de moda el rei Lluís II de Baviera, es publiquen articles a la revista de l'hospital, s'explica com es fan les seves coves i acaba inspirant una de les coves. De forma que la idea de l'Ubding Jujol del Pere Jaume doncs realment s'acompleix a Sant Boi, és a dir, Jujol, suposadament Jujol, acaba fent una cova inspirat amb l'Ubding, el rei de Baviera. Bueno, i finalment doncs, els mites, no? És a dir, com trobem les coves plenes de gegants, semblen esquelets de balenes, a dalt veiem com si hi hagués una espasa, que és una M de Maria, tota aquesta simbolització, no? Que encaixaria molt amb la simbolització de Verdaguer. Fantasmes, formes, si tu vas amb un mirall deformant trobes monstres per tot arreu, coves que són boques i ulls, etc. Això no hi entrarem i això tampoc hi entrarem perquè prefereixo que parlem una mica. Després, si voleu, us explico la història de mossèn Cinto i els metges de Sant Boi.